En 20 anys poden passar moltes coses. En 20 anys pots néixer, com naixen les plantes i les flors. En 20 anys pots créixer i fer història. En 20 anys pots enamorar-te i, naturalment, desenamorar-te. En 20 anys passen moltes coses. Pots ser molt feliç i viure moments inoblidables que semblen somnis i també moments que semblen un malson. Però, naturalment, sempre continuarem endavant. Arriba! Com el que som. Un poble unit. Imparable. En 20 anys pots caminar molt. Moltíssim. I per què no? Parar, descansar i desconnectar. 20 anys celebrant que som parats de natural. 20 anys en els que hem fet camí. 20 anys gaudint de la nostra natura. 20 anys per recordar, celebrar i 20 anys més per imaginar. Parats de natural municipal, la Murta i la Casella. 20 anys, naturalment. Ajuntament d'Alzira.